amb l'inici de curs aplega el moment de comprar llibres. A esta tenda venen amb la llista del que van a necessitar per als seus fills. Per a un curs en calen molts. Cada assignatura porta els seus quaderns i a poc la bossa es va omplint. Són només una part de les despeses que estos dies s'han de fer les famílies per a esta tornada a classe i on els pares són els primers a fer matemàtiques. Jo ja duc més de 250 euros en el 3-2 i me falta pagar encara el material escolar, que per exemple del xiconino són 50 euros, me falta la major, que encara no sé lo que serà. O sea, que més de 300 ja n'he portat. Todo el material escolar, los libros y los 500 euros que han seguro. Una despesa que obliga a tirar de tarjeta de crèdit. El curs pot costar a partir dels 180 euros per xiquet, però segons el nivell al qual es troben, la xifra es dispara. En primària, 200 o 220. En primària, quadernillos i tot. Secundària també. Secundària ja passem, parlem a 300. I el curs estrella, que és el tercer de l'ESO, 400. A tot això s'ha de sumar que els alumnes necessiten molt de material escolar, una llibreta per a cada assignatura. Adhesiu, pintures, llapis, gomes d'esborrar i així sense parar. Per als que no han pogut avançar les compres, este mes s'han encarit els preus. Tot això ha fet que per als llibrers siga un any estrany. Ha sigut un any una venda molt rara. Entre la por de la puja de l'IVA i tot el volum que s'ha muntat, la gent ha tingut molta por. A part, s'ha reciclat molt de llibre enguany. Han anat buscant els llibres que han pogut aprofitar i han reciclat molt. Entonces, pues, està més fluixa que 3 anys. Amb el curs ja començat, s'han venut la majoria de llibres i només queden aquells que han esperat fins l'últim moment per comprar-los. Gemma, quina artista està feta. Moltes gràcies.